Però jo crec que és molt important el fet de que per primera vegada a nivell de l'estat espanyol tenim una llei que regula l'habitatge. Llavors això és essencial. Feia molts anys que demanàvem que hi haguessin unes línies estructurals i a llarg termini que establissin una mica les directrius de les polítiques d'habitatge. I això és el que tenim a Espanya per primera vegada amb aquesta llei. Jo crec que el principal efecte una mica és de contenció de preus. És bastant semblant a la regulació que ja vam veure a Catalunya i que es va declarar inconstitucional, que va estar en funcionament durant un any. Llavors, els diferents estudis que s'han fet, encara que hi ha conclusions diferents, una mica jo crec que el que assenyalen és que les zones tensionades, que es van aplicar aquests topalls, els lloguers no van pujar tant. Clar, hem de pensar que són sistemes que el que fan és aplicar o la renda anterior o bé un índex que està calculat d'acord als lloguers que ja existeixen. Per tant, una baixada molt brusca no es produirà. El que farà és que es mantindran una mica els preus que hi ha fins ara, no? I es ralentitzarà aquesta pujada de preus. Hi ha de tindre en compte dos factors. Primer, si el propietari és o no gran tenidor, i després si l'habitatge es lloga per primera vegada o s'ha llogat en els últims 5 anys. En el cas que l'habitatge es llogui per primera vegada, el topall dels preus va en funció de l'índex de preus de lloguer que ha marcat el Ministeri. Es pot consultar a través d'una web on et dona una forquilla de preus. El límit superior és el que et marca el màxim de preu que pots demanar per l'habitatge. En el cas en el que l'habitatge ja s'hagi llogat anteriorment, el preu també està limitat en base a l'últim preu que estaves pagant per l'habitatge. Llavors aquest preu es pot actualitzar, pot fer l'actualització segons el que hagis pactat al contracte. Després també pots augmentar fins a un 10% en el cas que hagis fet algun tipus de rehabilitació o reforma o tinguis una durada del contracte superior a 10 anys. Clar, en el cas en el que tu siguis gran tenidor i l'habitatge s'hagi llogat en els últims 5 anys, tens dos límits. Per un costat l'índex i per l'altre costat l'últim preu del contracte. El que sigui més baix dels dos és el que tu pots posar com a màxim. Un dels requisits per ser gran tenidor, per exemple, és que tinguis més de 1.500 metres quadrats. Si tu no tens més de 5 propietats en un dels 140 municipis declarats tensos, o bé més de 10, o sigui 11 propietats a nivell d'Espanya, el que hem de fer és sumar els metres quadrats de les propietats que té per veure si sumen més de 1.500 metres quadrats. El que és molt important és saber que quan vas a signar un nou contracte i tu fas la gestió a través d'un agent de la propietat immobiliària no se't pot cobrar cap comissió. Sobretot que les despeses s'ha de fer càrrec a l'arrendador. El que haurem de preguntar és si aquest habitatge ha estat llogat anteriorment i estaria bé poder accedir al contracte de lloguer. Si a l'últim contracte no demanaven, a part del preu, les despeses, tampoc me les podran cobrar. Després, hem de veure com està regulada l'actualització del preu del lloguer per saber com l'hem d'actualitzar. I, lògicament, saber quin era el preu que s'estava llogant perquè és el que me fixarà el topall. Jo crec que, sobretot, t'has d'assessorar. Has d'assessorar, has de portar el teu contracte, per això estan les oficines d'habitatge, està la Generalitat, per veure exactament quin tipus de contracte i què és el que has signat. Perquè, en principi, a veure, una cosa és el que digui el contracte, però la llei ens diu que el contracte no és el que digui, sinó és el destí que realment se li doni. Per tant, a tu se t'aplicarà el que digui la llei, no se t'aplicarà el que digui, per molt que digui el contracte una altra cosa.